aquí una contesta d'una de les nostres usuàries. Ella manté la seva postura. Jo enviaré vídeos arribant aquests dies. Contesta d'una de les nostres usuàries dades dels hospitals que són molts fakes. Van arribant aquests dies. Els membres del Tribunal Constitucional de tots aquests senyors ricos a les cases tot el dia i canvien el sou que cobraven, i els que ja han deixat de fer-ho continuen cobrant, perquè clar, aquests són de l'Estat. Des de Ràdio Vi La Maria, la bústia de les iniciatives @gmail.com. Con la emissió de Ràdio Vi La Maria, cau la pluja i porta pinya a casa i fem pinya al nucli. Bueno, doncs Ràdio Vi La Maria és una iniciativa, la Vi, la Maria, perquè això em va bé per als pulmons, perquè és broncodilatador. I la Maria, no... Ràdio Vi La se'ns ompliran de testimonis a sintonitzar amb Ràdio Vi La Maria. I 4 hores 365 dies a l'any emetent. Etcétera, y van a fluir decenas de millones de dólares. Buenos empresarios que nos ayuden, y un llamado a los malos empresarios a que lo atendamos, porque siento su capital. Dele gracias a Dios que cuando digo nuestra generación, no me refiero a mi generación, me refiero a los que estamos vivos. El dinero, o que si este mes no me va a ir tan bien, o que el balance del año familiares. Además ya vimos que los jóvenes también mueren.